L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio de Ràdio 4 aquest dimecres 14 d'octubre a les 12:05 del migdia i el dissabte dia 17 a les 11 de la nit us oferirà els següents temes. En Carles Sora, director del Centre de l'Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC. Es parlarà d'audiovisuals interactius. Jordi Barreda, de Societat de l'Informació.com, reflexionarà sobre la gestió de les dades personals digitals als Estats Units i Europa. Des de Colectic coneixerem noves iniciatives al voltant de la tecnologia social. Eduard García Luengo ens portarà dos temes relacionats amb les comunicacions a l'espai. Salvador Cavaller, d'Astro Ràdio, ens presentarà una nova meravella de les telecomunicacions. Antoni Cintas repassarà l'actualitat de la ràdio i la televisió local catalanes. Antoni Moyano, de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, repassarà l'actualitat de la radioafició i les activitats de l'ONCE, i el radioaficionat Luis del Molino seguirà amb la seva sèrie dedicada a explicar per què passen les visions d'OVNIs. I acabarem també amb l'informàtic Jordi Iparraguirre, que ens portarà la seva habitual secció al voltant de la ciberseguretat. Tot això ho podeu escoltar a l'Altra Ràdio a través de Ràdio 4 amb freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet. Posteriorment també ens podeu escoltar a la carta al web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio!